Els carrers encara anaven plens d'aigua quan l'ajuda de Ciutadans ja arribava als primers afectats. Creo que sí, han traído agua. Hem decidit agafar 3 bosses de roba, una manta i han costat aquí un espai esportiu. Una solidaritat que no ha aturat de créixer en una setmana. A cada un dels punts que s'han arribat a habilitar per emmagatzemar roba, productes d'higiene personal, material de neteja o menjar, s'ha hagut de penjar el cartell de complet. El que més necessiten ara, ens diuen, són per exemple estufes i altres estris per afrontar els primers dies de fred. Als carrers, una riuada de voluntaris, més de 10.000 han passat per aquí en una setmana. Tenim ja quasi 900 persones inscrites i són les 10:20. Ha fet possible que tan sols 2 dies després de la torrentada la imatge de Sant Llorenç passés de ser aquesta a aquesta altra. Les cases recuperen a poc la seva fesomia gràcies també a l'ajuda desinteressada de professionals. En aquest moment tenim un 35 cotxes ja cedits sin costo. L'Ajuntament de Sant Llorenç té encara habilitats aquests números de compte oficials per fer aportacions econòmiques. De moment duen prop de 700.000 euros. Donacions anònimes que se sumen a aquelles que han anat fent també entitats bancàries i comerços o locals com aquest, que aquest dia cedeixen les seves caixes com a mostra de suport, i també les quantitats que recapten en els diferents esdeveniments solidaris com concerts, partits de futbol o dinars que s'estan duent a terme.